Els sindicats de la Mesa de la Funció Pública de Catalunya, Comissions, IAC, UGT, comuniquem. La Generalitat ens ha presentat en la mesa d'avui dades incomplertes una altra vegada. Les dades no permeten avaluar l'impacte sobre plantilles i sobre salaris, de manera que no permeten negociació. En el transcurs de la reunió hem demanat dades i explicacions. Mentre estàvem en aquesta situació, l'administració s'ha aixecat de la taula. Ens han dit que es produïa un conflicte en una presó i que això no es permetia seguir negociant. Els sindicats de la mesa tenim voluntat de negociació. Per això lamentem que l'administració hagi utilitzat un conflicte en un centre de treball per aixecar-se de la taula. L'administració s'ha aixecat totalment de manera perquè li ha donat la gana, amb unes explicacions que nosaltres, doncs, en aquell moment estàvem negociant, justament estàvem entrant amb el tema, amb temes, com deia la companya, de plantilles i de l'impacte d'atur i dades que no hi ha manera que ens donin, i l'administració s'ha aixecat unilateralment i sense cap mena de compromís de dia. Mentre hi hagi negociació, mentre hi hagi una mesa, mentre es pugui parlar, doncs evitarem conflictes. Si l'administració agafa aquest to, evidentment ells sabran amb el que estan jugant. Són 200.000 treballadors, hi ha centenars de centres de treball, doncs algun conflicte pot sortir. Nosaltres, la nostra voluntat és quedar-nos a la mesa. Hem forçat tots tres sindicats a seguir, continuar negociant, parlant, demanant, ho estàvem fent, i això és la nostra voluntat. Nosaltres sí que volem negociar, volem parlar, creiem que és una manera d'evitar mals majors.